Aviam, ficaré això aquí. Perfecte, no? Jo penso que és més que suficient. Més que suficient. Vale, vinc aquí. Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Avui et porto aquest petit rellotge, aquest petit Casio. Fa bé ni cau això, tu. No passa absolutament res. Hem de comprovar que continuï la gravació i continua gravant. I vinga. Doncs això, mira, ja que sóc aquí a prop, t'ho ensenyo. T'ensenyo el rellotge. Mira el disseny que té. Oi que et sona? Et sona a Casio dels 80, oi? Per això l'he comprat. Perquè ve d'allà. Ve exactament d'allà. Aquest rellotge ho he comprat per 3 motius. El primer, perquè em remet a aquella època, perquè és una manera de poder anar a aquell lloc i d'altra manera ha marxat, no hi és. Em passa també anant amb la bici. Quan vaig pels camps, pels camins, amb la meva bici de fer esport i porto molta estona ja donant pedals, arriba un moment que és un sentiment molt fort d'estar fent bici allà al poble, als Alamús, al Segrià, quan era petit. És veritat que ho faig de manera diferent, ara és una manera de fer bici més adulta, més atemperada, arribo més lluny, però de quilòmetres, o d'esforç, o de físic, si vols, però... I mira que et parlo des de 60 anys. Aquell nen portava una ensenyança molt més valuosa, que era l'instant, el moment, la presència, el gaudi, la nul·la preocupació, l'ocupació, tot això. Però aquest rellotge em permet aquest viatge real en el temps, perquè tocant-ho és cert que a les maneres de fer la peça d'ara, que jo no et sé dir si segurament ha variat el material. El material de la meva bici també ha variat, els camins no són els mateixos, però la intenció, la manera, la posada en escena, sí que ho té. Aquesta és la primera raó per la que m'he comprat aquest Casio W202 dels 80, directament dels 80. Nou, comprat ara, 2025. La segona raó, deia, és jo he de comprar carn per ficar a la paella, per menjar, si no, no podria fer una ressenya, una revista. He de nutrir d'aliment el meu YouTube, si no tinc rellotges, no puc tocar els rellotges. Sí que podria parlar, i de fet parlo molts cops sense rellotge, però de tant en tant vull entregar-te aquest aliment per compartir amb tu. I oi que m'entens? I la tercera raó és una raó que no et sé dir encara, que està inexplorada, que m'has de donar una mica més de temps, que he de conviure amb la peça, hem de fer coneixença d'ell de mi i jo d'ell. Encara no t'ho sé dir, però aquesta recerca és molt interessant també, saps? He de reconèixer que no sé dir-te res més del rellotge. Sí, del per què t'he portat aquest rellotge. Després, el que m'interessa d'aquest rellotge és que dels quatre botons, el d'ajustament està engastat. Mira, aviam si ho pots veure. Tampoc em capficaré gaire si no ho veus. Aquest relleu i aquest, clac, cap a dintre engastat. Perquè aquest ajusta, vale? Aleshores és millor que es pitgi amb voluntat de pitjar i no sense voler. Queda clar, oi? Ho veieu? Ho veus? Bueno,
I després, altra qüestió que és curiós, que ho porten molts Casios i molts Escamell, molts, no és una novetat, és que pitjant aquest botó d'aquí surt aquesta mena de mosca a sobre dels segons, que ara la treuré, que s'ha apagat això. No s'ha apagat, no? Continuo. Bueno, doncs això. Aquesta mena de mosca serveix per quan has ficat l'alarma o has ficat el compte enrere, quan arriba al 0, a banda de la senyal acústica, fa pampallugues la llum, que per cert he de dir que té una llum amb dues làmperes que es veu força bé a la nit. Què té? Hora, minuts, segons, dia de la setmana, número de mes, número de dia, senyal horària, 12 o 24 hores, alarma, compte regressiu, temporitzador i, si no m'equivoco, aquesta senyal acústica i lumínica de les alarmes i ja està. Porta una bateria que diuen que no és del tot, que dura 3 anys, ja ho veurem, i que la corretja a banda de llarga, que això ja ho he comprovat, té molt poca qualitat. Ja veurem, he de conviure amb ell. En tot cas, sí sé que la corretja es pot canviar sense gaires dificultats per una d'aftermarket, que li diuen. Bé, i jo crec que ja està, Únicament et volia dir això. Ara sortiré per aquí. Et dono les gràcies i et dic adeu. Adeu, adeu. Veus que bé?